Avui us intentarem fer unes petites tècniques de millora amb el descens en bici de carretera. Com veieu, normalment sempre es baixa amb les mans a principi sobre els escaladors. Primer haurem de posar les mans a la part baixa del manillar per baixar el centre de gravetat de la bicicleta. La posició dels pedals. A l'agafar el viratge, el peu de l'interior estarà a dalt i l'exterior estarà a baix fent pressió sobre el pedal. Per fer entrar la bici a la corba, també farem pressió amb la mà de l'interior de la mateixa. El fre del davant és el més important i sols l'utilitzarem quan la bici estigui en posició horitzontal. Primer de tot, visualitzarem la trajectòria de la curva i busquem la sortida de la mateixa. Dit això, sols us cal pujar cap amunt per poder gaudir de les baixades. Espero que us serveixin aquests consells.